del Tòxic, continuem aquest sense control, veiem aquests vídeos i aquestes veus i diem... Increïble. Volem ser com aquesta gent. Increïble, la música, el que fa. Sí, doncs la música ens transforma i aquí el que volem de tant en tant és això, també parlar de la música, parlar del món i parlar amb artistes. I vam estrenar una secció fa unes setmanes amb en Zicus Carbonell, que tenim ja al plató. Benvingut, com estàs? Bon dia. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tots. Bon dia. Un honor estar aquí. Ja tenia ganes, perquè des de casa, amb Skype, estàs bé, estàs còmode, però, home, tenim un plató aquí guapíssim. I sou més guapos, al natural. Tu creus? Tu també, tu també. Tu també, exacte. Gràcies. Però són les llums, tot és la tele que aquí ens favoreix a les cosetes, als imperfectes. Amb tu, que ets artista, ja ho hem parlat aquí moltes i moltes vegades, parlem del món gitano. I avui ens presentes a una persona, no? Sempre ens portaràs a diferents persones. Jo us aniré portant convidats que flipareu una miqueta. Que bo. Perquè no és els típics... A veure, els gitanos sempre ens coneixen per dos vertents. O tres, diguéssim. O per la part artística, o pels que fan el mercadillo, la venda ambulant, o pels que fan coses mal fetes. Vale? No, jo us vaig aportar gent, com us ho vaig dir, gent que surt dels tòpics gitanos, que trenca tòpics, que són referents dins del poble gitano, que són miralls on la gent jove, sobretot, i els nanos es miren, i de diferents àmbits. I avui tenim un que té molt de pes dintre la comunitat. Jo no sé si, Helena, el convidat d'avui és de família teva o només coincidim amb el cognom i ja està. Coincidim amb el cognom. Ell es trobarà a molts gitanos que tenen el cognom de Batista. La meva dona mateix és Batista. Fixa't, Doncs soc mira. una mica gitana. Igual és parenta i no ho sabem. Hem de buscar un Què s'ha dia... de fer per ser gitana? T'anava a dir, però vas sentar d'ell, t'anava a contestar la pregunta. Però s'ha de No hi fer ha un alguna anàlisi... cosa? Mira, No vull dir... jo amb els racistes... Tu imagina't que a mi m'encanta ser gitana. Però jo t'explico, jo amb els racistes, saps què els hi dic? Algun dia, per desgràcia, tindràs un problema i jo, quan soc... Jo dono sang, soc donant. Et ficaran la meva sang d'un gitano. I viuràs gràcies a la sang d'un gitano. Saps què t'ho vull dir? A veure, ser gitano és una manera de viure. Clar, vale, això és com... Jo puc adoptar una nena xinesa, o de qualsevol raça, vale? I jo la trio amb la meva cultura gitana. Aquella nena no serà xinesa ni serà del seu origen, de la cultura que és, no? Serà gitana. Què vol dir? Adquirir una sèrie de cultura i aplicar-la. Clar. De raça només hi ha una persona, són moltes i molt diverses, i el que volem fer ara mateix és conèixer a l'Enric Batista. El tenim connectat ja a l'altra banda i el presentaríem, però quan veieu com va vestit ja sabreu qui és. Bon dia, Enric, com estàs? Hola, bon dia a tots. Veiem, ja veus, mosso d'esquadra, no cal ni la presentació. Ficus, explica'ns una miqueta l'Enric, de què us coneixeu i qui és. Bueno, jo li dic Enriquet, perquè entre nosaltres sempre hi ha aquesta amistat. A banda, no som parents, però som parents, perquè el seu cunyat és el meu cunyat, per entendre'ns. Ell està casat amb una germana de la meva cunyada. Sou recunyats. Bueno, som parents. La majoria de gitanos, per una banda o per una altra, tots són parents. Hi ha una connexió. I ell va començar amb els Mossos d'Esquadra a l'any 90, l'any 94 ja era caporal, i és un referent de la comunitat gitana. Perquè, clar, un gitano mosso d'esquadra és un referent pels joves. Trenca tòpics. Enric, o potser et direm Enriquet, ja Digue-li la confiança Enriquet, del Ficus. Explica'ns una mica per què com aquesta referència en el món gitano i què significa per tu ser mosso d'esquadra i com arribes a aquesta professió. Bé, jo no em considero un referent, això ho ha dit el Cicus. Jo intento portar el meu gra d'arena amb la meva actitud i amb la meva responsabilitat. Sí que reconec que el fet que sigui mosso, doncs, pels joves és un acte d'aproximació del cos policial i veure que hi ha altres possibilitats. Si t'explico una mica com jo vaig decidir ser mosso, va ser una mica per casualitat. O sigui, tu pots parlar amb qualsevol mosso, et diran que ells de petits tenien el somni de ser policia. No va ser el meu cas, Jo vaig decidir presentar-me a oposicions, vaig veure les que hi havia lliures, hi havia d'auxiliar, d'administratiu, i vaig descobrir que hi havia de Mossos d'Esquadra. No sabia ni siquiera què era. Sí que jo sempre he tingut ja de ben jovenet
una preocupació i unes inquietuds per lo que és la identitat catalana, m'he sentit reflexat en tot el que és per referència al poble català i en seguida que vaig veure que hi havia una oposició de Mossos em vaig començar a documentar. No havia internet perquè llavors no n'hi havia, però vaig tirar de l'hemeroteca, vaig començar a llegir i evidentment vaig quedar cautivat per lo que era la possibilitat de que jo fos Mosso d'Esquadra. A partir d'aquí, doncs, 30 anys fa d'això. Vas patir algun tipus de rebuig al principi o se't va ser més complicat a tu pel fet de ser gitano? Bé, mira, nosaltres, els gitanos, des de que naixem ja ens preparen per totes les adversitats que puguem trobar i per totes les dificultats. No amb el cos de Mossos d'Esquadra, sinó des de que vas a l'escola i des de que portes qualsevol tipus de treball. Nosaltres no partim de 5 de l'aprovat, nosaltres sempre partim de 4, de 3 o de 2. Hem de demostrar més coses que la resta. Però haig de dir que a nivell institucional el cos de Mossos d'Esquadra no he tingut mai cap mena de problema. Altra cosa, que tinc l'obligació de dir-ho, seria ingenu per la meva part, dir que no existeix dins del col·lectiu incidències en el tema racista. Heu de pensar que el cos de Mossos d'Esquadra està format per persones. Les persones formen part de la societat catalana. La societat catalana no és diferent a les altres restes de societats. El gitano, el poble gitano, està perseguit des de, si no m'equivoco, des del segle XV. Per tant, hi ha components, hi ha incidències. Evidentment, en el meu cas, he de dir que serien anecdòtiques o vistes des d'un altre panorama, no el que s'entén com actes de racisme pur i dur per el que la immensa majoria de gent es pugui pensar. Però heu de pensar que el simple fet que, per exemple, pugui haver algun comentari de gitanos i m'excloguin a mi dient no, per tu no va, que tu ets diferent. A nosaltres això ens fa mal, perquè realment nosaltres no som diferents. Portem una altra vida, a Déu gràcies, hem aprofitat les oportunitats que ens ha donat la vida i podem lluitar-ho des d'un altre esglaó, des d'un altre estatus, llavors amb moltes més defenses. Però sí que hi ha, encara que sigui anecdòtics, vull dir que no m'ha passat res greu i a més, jo tinc que agrair al cos perquè a mi el cos m'ha aportat molt com a persona, m'ha ajudat a acabar de formar-me com a persona, m'ha aportat moltíssim i jo he aportat el meu gra de sorra també al cos, perquè el fet que tinguin un company mosso, gitano, jo des del primer dia sempre he anat dins el cos amb la bandera de costat, no ho he intentat amagar mai perquè estic orgullós de ser-ho i ha aproximat, jo crec que ha aproximat la societat gitana cap al món de Mossos, entendre-ho millor. I també, per què no dir-ho, també amb el meu poble, sobretot el meu barri, a la meva família, que quan veuen el cos de Mossos d'Esquadra saben que tenen un parent i se senten molt més còmodes quan hi ha qualsevol intervenció o qualsevol cosa. No, escolta, amb el cos de Mossos d'Esquadra jo tinc el meu cosí, jo me'ls estimo. Doncs mira, he portat les dues parts, he portat el meu gra de sorra, el meu petit gra de sorra. El que fem aquí a Sense Control és, de vegades, utilitzar aquestes etiquetes per combatre-les, per entendre com vivim en societat i moltíssimes coses que tenen a veure amb com som les persones. Les detencions quin és el teu rol, el teu càrrec exactament i el teu dia a dia com és abans de preguntar-te sobre detencions si és que fas sovint? Bé, jo pràcticament he estat sempre destinat a seguretat ciutadana. És veritat que dins del cos de Mossos d'Esquadra hi ha moltíssimes possibilitats, vull dir que quan t'avorreixes d'un lloc pots fer un altre perquè n'hi ha un sinfí de feines i he passat des de ser cap de sala a ser cap de caporal del grup de trasllats, fet seguretat ciutadana pura i dura i ara actualment estic fent les meves funcions a l'Oficina de Relacions amb la Comunitat, que realment és la meva vocació, és on realment me sento més realitzat. I no sé si els xicos, com va pel carrer amb l'Enriquet, com és aquesta... vestit de persona, Un artista i un policia, dues persones... Una persona, tots plegats, clar. Quan he anat amb ell pel carrer, som dos gitanos. No és ni policia ni artista. Nosaltres som dos gitanets, humils, bona gent, gitanos catalans, ell de la part alta de Tarragona, perquè sempre ho diu, jo del barri de Gràcia, i no és ni policia ni artista, som dos gitanets. Estem veient ara imatges, en pantalla de... Això quin any va ser, més o menys? No sé si va ser per alguna cosa concreta. Això va ser el documental de Gitanos Catalans, que poder fa 10 o 12 anys que està gravat, perquè els seus fills ja són grans i aquí el seu fill és petit. Sí, vaig poder estar a la comissaria, a casa seva, amb els seus fills, la seva dona, que també la conec, naturalment. És que ens coneixem tots, bàsicament.
Enriquet, hi ha xifres per conèixer una mica a nivell de delictes o detencions de delictes i detencions en aquest sentit del poble gitano o del no poble gitano, per acabar d'entendre també això que deia, les etiquetes i combatre aquesta imatge que de vegades tenim? Bé, jo ara de tants percents no et podria parlar perquè potser no seria la persona més idònia, jo no vull un tema d'estadístiques. Sí, si parlem de població reclusa als centres penitenciaris, ha hagut un canvi abismal de fa 15 anys cap aquí, perquè no patíem el fenomen de la globalització i de l'entrada tan gran d'immigrants, i llavors el poble gitano, tot i ser una minoria, sí que era un factor a tenir en compte dins de la població reclusa. Era motiu d'estudi. Ara tot això ha quedat diluït, perquè evidentment els centres penitenciaris el poble gitano ha quedat reduït a una petita part. És més, el tractament que es fa a nivell policial i judicial amb el poble gitano és ja molt recurrent, a molta història, i per tant se coneixen les dues parts i no hi ha més els problemes que tenen que haver el que un pugui fer. Ho has passat malament alguna vegada si has tingut que detindre amb un gitano? No. Això per mi és una pregunta irrellevant. Jo soc mosso d'esquadra i jo em vaig a fer complir la llei. A veure, la pregunta correcta seria si jo tinc algun acte de privilegi cap al món gitano. I he de dir que no, que jo tracto exactament igual a un gitano, que un magrebí, que un romà, que un dominicà, que un aragonès, que un català. D'acord? Que baso amb els paràmetres de la llei. I quan dic això m'agafo molt a algunes paraules que me van quedar molt interioritzades de l'exconsellera Montserrat Tura, que ens deia que el pitjor dels delinqüents se l'ha de tractar amb guant blanc. Veiem abans en imatges, com deia el Sicus, a la família i tal. Tenen com a referent al pare, estan estudiant ara mateix, què és el que estan fent la família més joveneta de la casa? Bé, les fotos aquestes, el reportatge aquest, ja s'han fet grans, Tinc el És que passen els anys. El gran el tinc a la universitat, està fent l'últim curs de filologia anglesa, i el petit m'està fent informàtica, un mòdul d'informàtica de grau mitjà, i també li queda un any. L'aposta és claríssima. Si volem tindre una oportunitat i fer-nos un espai, tot passa per la formació. Està claríssim. N'hi ha poques, però no per nosaltres, per tot el món. Estem en un món competitiu i n'hi ha moltes. Nosaltres encara tenim aquest hàndicap, el tenim, però passa per això, per la formació. S'ha de creure seguiment. I jo hi crec i els meus fills també. Col·laboreu també plegats, oi, Sicus, a l'associació, ara no recordo el nom, com és, de Gitanos Catalans? Estem col·laborant, tant l'Enriquet com jo, amb AGICAT, que és l'agrupació d'entitats gitanes dels Països Catalans. I, aportem cada un el que bonament podem. Jo amb la meva banda cultural, ell també amb molta experiència que té, no només amb Mosso d'Esquadra. Ell ha sigut, si no m'ho dic malament, directiu del Nàstic de Tarragona. També ell és un home que practica molt esport i també està vinculat a l'esport. Vull dir que per això ell no vol ser referent, però ho és de referent amb el seu, no? Com et quedes, Enriquet? Ara t'ha convençut una mica més que al principi o què? Ell m'estima i llavors des de l'atenció i el respecte és normal que m'aposi pels núvols, però continuo sense perdre la meva humilitat. Jo puc aportar el meu gra de sorra. Que maco. El meu petit gra de sorra. Doncs cadascú que aporta al seu territori, al seu treball i amb les seves experiències. Què més ens podries explicar, Sicus, per finalitzar aquest breu espai de conèixer l'Enriquet, l'experiència que heu tingut junts o el que vulguis mencionar? Jo crec que ell és una persona que compleix amb la seva feina, com bé he dit, i també gitano que no té que ser-ho. O sigui, no perquè fem unes feines com ell fa, que és una feina que és delicada, en el sentit que has d'anar de tindre gent i així, no deixes de ser gitano. Hem estat a casament junts i hem ballat i hem cantat, i tant, no deixem de ser gitanos. I a casa, amb els nostres fills, els hi ensenyem una educació i una formació, però també la nostra cultura. O sigui, a vegades, quan més lluny estàs de lo teu, més t'ho estimes. Saps què t'ho vull dir? No perquè el veieu vestit de mosso d'esquadra, ell és gitano i no deixarà mai de ser gitano.
saps què et vull dir-te? Perquè a vegades es pot malinterpretar les coses. No. Vull dir, ell té la feina que és molt digna, igual com tothom, no? Complicada, però mai deixarà de ser gitano. Igual com jo, igual com molts, us aniré portant al llarg d'aquest temps, que direu, això, aquesta feina, l'altra, aquesta dona està fent això, perquè no és només homes, us portaré també dones. Sobretot en aquests moments que s'estan empoderant molt les gitanes. Enriquet, tu quan escoltes la música del Cicus, què? Què se't passa pel cos? No se'm passa res, la canto i la ballo. Amb uniforme o sense uniforme? A veure, sense uniforme. Però si calgués, heu de pensar que els Mossos són persones i home, ja ho sé, clar. A l'entranyat de la societat catalana. El mosso ha de ser proper. De fet, la política de Mossos és la política de policia de proximitat. Hem d'estar allà. Si hem de cantar i ballar, cantarem i ballarem. I si hem de fer complir les normes, també. Que maco. Enriquet, volíem conèixer-te una mica com de primera persona, amb tot el respecte i tot l'amor del món, perquè més que res sabíem que si l'acabàvem podíem acabar una mica regular. Per això li dius regular. tota l'estona Enriquet, per això tot diu... No, de veritat, a tot cor, merci per aquesta connexió. No sé si vols dir alguna cosa al Cicus o a la gent que ens està veient a casa. Bé, esperar que passi tot el tema de l'emergència sanitària, que passi aviat, que tinguem lliure circulació i que puguem veure's en persona, que és el que realment necessitem tots plegats, tindre contacte físic i poder celebrar altres coses. Poder celebrar sobretot que hem passat tot això ja de la pandèmia ja d'una vegada. Moltes ganes d'abraçar-nos amb tots i totes les nostres. Mil gràcies per aquesta estoneta, Enriquet. Ens veiem, si cal, per aquí o per allà, més per Tarragona. I també amb una abraçada virtual molt forta. A vosaltres agrair-vos en el meu nom, amb el nom del cos i en nom del nostre poble gitano. Moltes gràcies. Una abraçada forta. Un petó molt fort, Enriquet, per tots. Cicus, primera persona que hem conegut això en primera persona, no? Mai millor dit. I per entendre això, que tots som persones que ens estimem i que compartim coses i costums i hàbits. Clar, és que és el que has dit abans, raça només n'hi ha una, que és la creada per Déu, que és la raça humana. I un dia parlarem de l'Evangeli, ¿vale? Però després hi ha les cultures, les etnies. Que són moltes. Moltes. Perfecte, no n'hi ha ni una. No hi ha cap cultura perfecta. Cada una té el seu estil. Però totes hi ha coses bones. I les coses bones és el que hem d'agafar de tot. Amb la cosa bona que tens tu dins ens quedem, si et sembla, perquè ens agrada conèixer moltes coses de la nostra gent i amb aquest amor que es desprèn. De veritat que ho he disfrutat molt i ho disfrutarem molt, perquè m'agrada que conegueu els gitanos de primera mà, però els gitanos d'aquí, de Catalunya, que a vegades som els grans desconeguts. Doncs aprendrem aquí amb el Cicus Carbonell. Gràcies per venir. Ens veiem d'aquí unes setmanes i també gràcies per un dia tan important com avui, que hagi estat aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Merci. Ens veiem d'aquí uns dies amb el Cicus, però nosaltres continuem aquí al Sense Control i amb aquestes cosetes i meravelles que ens trobem per